Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. La xarxa de serveis d'informació juvenil Montsià Jove i l'Oficina Jove del Montsià atenen les inquietuds de la població jove de la comarca relacionades en qualsevol dels àmbits que intervenen en el camí cap a la seva emancipació. Aspectes com el treball, la formació, la salut o l'habitatge. En aquest sentit, ara acaben de fer pública la nova oferta formativa per al 2024, que començarà a Alcanar amb un curs de vetllador escolar. El vicepresident del Consell Comarcal del Montsià, Guillem Carles, ha dit que per programar els 5 cursos han tingut en compte les peticions de la població jove. També ha destacat que també es tornarà a fer un curs d'iniciació a la llengua de signes, que es farà a Masdenverge, així com els cursos de monitor, premonitor i interpretació del dibuix infantil. Bueno, la veritat que ens hem volgut centrar una oferta realment del que el mercat demana, no? Iniciarem ja properament ara el dia 19 al poble d'Alcanar un curs de vetlladora i vetllador escolar, ja que hi ha molta demanda dins dels centres educatius del territori. Després ja anirem tanmateix a un curs que l'han volgut centrar important, que jo trobo que cada vegada més la gent comença a conèixer, que és el tema de la llengua de signes. Jo sóc fill de pare sord, sóc coda, i bueno, la veritat que molta gent molt demanava, se va paralitzar durant la pandèmia, i ara l'arrenquem i el farem, com no, també és orgull, a Masdenverge. I la veritat que les prescripcions se van omplint molt. Tindrem també la interpretació del dibuix infantil, tindrem també el de premonitoratge, perquè tinguin un primer contacte del que és el món del lleure, i tanmateix acabarem l'oferta el juliol entre els pobles d'Alcanar i Ulldecona, el de monitor de lleure. Els han volgut reduir i centrar en 5 cursos potents, cursos que alguns estan reconeguts per la URB, i la veritat que estem molt orgullosos. D'aquí també vull agrair la tasca de les tècniques, que han ficat molt d'esforç, i la veritat que molt contents.